¿Sabies que la ONU, l'Hospital Militar i el Cano són nostres? Sí, sí, i esos astilleros que es diuen Izar, no? No mirem a cap poble de tradició ceràmica, eh? Ui, però els impostos els paguen ací. Benvinguts i benvingudes al tutorial per a ser un autèntic ambaixador o ambaixadora de Quart de Poblet. Formes part de qualsevol de les associacions del poble, que si moros i cristians, que si l'escola coral, que si la banda de música, que si l'Orfeus Juntes, que si els colombaires, que si les ames de casa, que si la claveria, que si les balles... Si és que jo no sé quantes n'hi ha. Has passejat per l'avinguda i... Plaf! Adéu a la teua cita. I quin aire tan pur tenim. Mira. Mira. Clar, amb el Parc Natural del Túria, com no l'hauríem de tindre? Ai, si és que al final sí que va ser el millor poble del món. Estic aborronada. M'encanta el meu poble, m'encanta. Ai, me'n vaig, que he quedat al casino, clar.